estem començant a afrontar ja l'última part del curs. És a dir, el mòdul 3 i 4, el que suposa fer la PAC 3 i la PAC 4, i on practicarem mitjançant el debat del tercer cas. Com és habitual, teniu en el calendari la guia d'estudi per afrontar bé aquests nous temes. Dins els diferents apartats, primer apartat i segon, especial atenció tant amb l'1.6 com amb el 2.3. Llavors, com sempre, fem una llegida general, anem repassant i anem avançant mitjançant els casos pràctics. Molt important és, a més d'aquests consells, per últim, seguir el decurs del debat, que tant vos servirà per la PAC 3 com per la PAC 4. En resum, els suggeriments bàsics pel mòdul 3 són comprendre bé, per un costat, el model full cost, segon, el direct cost, i seguir el debat. Com a punts claus específics, especial atenció a l'apartat 1.6, amb imputació racional. Molta atenció amb el direct cost, tant amb el 2.2 com amb el 2.6. I per últim, com a avançament de comptabilitat de costos 2, s'avançarà el càlcul del punt mort. El mòdul 4 té un aspecte més general i és interessant de cara a entendre bé el conjunt del curs i tenir una visió general de tot el que hem vist fins a aquest moment. Així doncs, ànims a tots perquè queda molt poc per finalitzar aquest curs de comptabilitat de costos 1. Fins aviat!